Molt bé, anem a començar. Doncs demanem a la consellera Mariana Txaro si pot pujar, a la senyora ministra també, i a la Francina Pons, presidenta de Belles Cases Andorranes, que avui acaben el seu periple del secretariat 2025 i al final de l'acte traspassaran els poders a la següent associació cultural. Això, sí. Sí, perfecte. Funciona així. Hola, molt bona tarda a totes i a tots. Doncs per mi és un plaer estar avui aquí com a representant del Comú d'Andorra la Vella i acompanyar-vos avui a la presentació i a donar suport a la revista, al projecte de la revista Agora número 38, que justament cada any és l'exemple del treball ben fet durant tot un any, de l'agrupació d'entitats i, sobretot, de la feina ben feta, que un cop més abans de Sant Jordi se'ns presenta en forma de revista. I, sobretot, vull agrair a l'Àgora la tasca incansable durant cada any, perquè ja són 38, que sou el paraigües de tantes entitats, i que cada vegada més, com ho parlàvem abans. Personalment, penso que el protagonisme al final d'aquest acte és l'esforç i en l'agrupació del teixit associatiu i en la capacitat, sobretot, de l'Àgora per recollir el pols cultural del nostre país i després tenir la capacitat de mostrar-nos-ho. Aquesta revista és un reflex de molta feina que fan les entitats durant l'any i que sovint se'ns oblida tenir-ho en compte i valorar-ho. I sobretot en aquest número veiem exemples com el lliurament de premis de l'Àgora de l'any passat, del 2024, uns guardons que neixen entre iguals i atorgats, a més amb figures amb les quals des del Comú hi compartim el projecte. El reportatge del Dia de la Cultura, les seccions del poemari i exposicions d'artistes reconegudes. Tot plegat al final és un aparador que tenim al país i que l'Àgora cuida i promociona cada any. També doneu veu a les noves promeses, això és molt important perquè al final són aparadors per a aquelles persones que inicien i que comencen. Un aspecte que des del Comú considerem clau i que per tot això i més és un orgull sempre estar al vostre costat d'aquesta iniciativa i de seguir estant cada any i de tenir la voluntat de seguir estant per molts més. Les associacions i les persones que les formen han de seguir sent el motor de la nostra vida cultural i sobretot de la nostra societat, que és el que fa que s'enriqueixi cada any. Moltes gràcies a tots a vosaltres, a l'Àgora Cultural i a totes les entitats i a les persones que feu possible això any rere any. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyora consellera. Digníssimes autoritats, benvolguts amics, estem molt contents, com sempre, de presentar la revista Àgora, que encara que fem un sol número és dens, és complet i reflecteix el que ha passat en aquest àmbit de l'associacionisme cultural durant aquest any. La revista, com veieu en la projecció de la imatge, la podem fer gràcies al Govern d'Andorra i al Comú d'Andorra la Vella i a les aportacions voluntàries de tots els que hi participem i especialment les 29 fins ara associacions culturals que formen part de la plataforma i a les quals aquest any afegim l'agrupació sardanista que ens faltava i ja som 30 i creixent. Heu vist la portada, que és la litografia de l'any passat, que la va fer el Xavi Casals,
I doncs, en aquest sumari veiem doncs, el reportatge del Dia de la Cultura amb els Premis Àgora Cultural, doncs, el manifest que va fer l'anterior president de Belles Cases Andorranes, el Robert Rizarte, perquè entretant hi ha hagut eleccions i canvi de presidència. Ens acompanya avui la presidenta actual, la Francina Pons. I doncs és un acte, el Dia de la Cultura, que doncs, és molt participatiu. Fem un reconeixement a les persones doncs, que han treballat per la cultura del país i, doncs, a més, doncs, hi ha unes aportacions musicals i d'això en queda doncs, una part de la revista. I aquí tenim doncs, el primer premi que es va lliurar amb el senyor Alberto Osorio, que ens acompanya avui aquí amb la seva família. Veiem una part del públic, veiem la família, veiem els periodistes, perquè el seu acompanyament de periodistes doncs, van estar molt contents també de que se li lliurés aquest premi. Tenim el segon premi que es va lliurar aquella nit, de la Pilar Cortadella, doncs, expresidenta de l'Associació de Dones d'Andorra, galerista, impulsora de l'art i dels drets de les dones. I aquí doncs, la tenim també amb el Parlament de Mèrits que li va fer la Carme Massana, que també ens acompanya per aquí. També amb la seva família, també amb les seves amigues del seu grup de dones, que també van estar molt contentes. I tenim doncs, la sorpresa del dia encara més, perquè normalment els que premiem, perquè ens reunim les associacions i triem, cadascú fa la seva proposta i al final arribem a un consens. I doncs, normalment el que fem és portar-los enganyats perquè no sàpiguen que el premi és per ells, es pensen que és per algú altre del seu entorn, i tant els amics com les famílies ens ajuden. Per tant, aquí tenim l'Oriol Vilella, que l'única manera de fer-lo venir era que vingués a tocar, però ell es pensava que li donàvem el premi a un altre del grup. I llavors va ser una sorpresa absoluta. I també doncs, aquí acompanyat doncs, dels músics i de la seva família. I també doncs, vam premiar l'Eudald Guillemet i l'Elisenda Vives, que també ens acompanyen avui aquí, també sorpresos, perquè tampoc no s'ho esperaven, pensaven que també anava per algú altre. I doncs tenim els parlaments de mèrits que van fer doncs, el Francesc Rodríguez i la Gemma Reduant, i doncs, els seus agraïments. I aquí doncs, foto familiar. I doncs, aquí tenim rebent els premis de les autoritats, que l'escultura que fa el Filip Lavall cada any personalitzada amb l'associació que porta el secretariat, per tant, personalitzades a Belles Cases, i doncs hi ha un diploma signat pel president de l'associació que té el secretariat en representació de les 29 i ara serà en representació de les 30. I doncs tenim també els parlaments institucionals de la molt il·lustre ministra senyora Mònica Bonell i del molt il·lustre senyor Carles Ensenyat, síndic general. I com veieu en les fotografies que vam fer durant l'acte, doncs és un acte multitudinari i que tothom el rep molt content, perquè és un acte de reconeixement i de familiaritat respecte a aquestes persones que han ajudat a tenir la cultura que tenim avui dia, perquè no es fa sola. Teníem els músics, una part d'Histeria Funk, una part de Madre Tomasa, els que teniu aquí, Òscar Llaurador, Fano Pallarès, Oriol Vilella i Lluís Cartes. Vam tenir una participació del David Sanz tot sol,
amb la Roser Puigbó, que fan el duo veu silent, i amb el grup de guitarres de nivell mig del conservatori, perquè també volem que el jovent hi pugui participar i fer-s'ho seu. També a la revista hi ha un lloc pels homenatges i en aquest cas volíem recordar i homenatjar els dos expresidents de Velles Cases Andorranes que ja no tenim entre nosaltres, el Claudi Van Dyck, que va ser l'iniciador de tot plegat, i el veiem aquí en un acte a Estrasburg. O sigui, Velles Cases en aquell moment tenien una projecció, unes ganes de projectar-se internacionalment. I el Jaume Ramon, el Jaques, que va ser president de Velles Cases quan van tenir el secretariat l'any no recordo quin, però ja fa uns quants anys, i aquí una foto del final de l'acte del lliurament dels premis d'aquell any en què es va premiar el Daniel Areny i el Pere Canturri. I a la revista també volem recordar les persones que ens han deixat durant aquest any 2025 i que alguns són molt coneguts i estimats per totes les persones que els hem conegut i d'altres són més desconeguts però han aportat al país i llavors és una manera també de reconèixer-los. El Joan Guinovar, que va participar en actes de la Societat Andorrana de Ciències i un bioquímic reconegut internacionalment però que ha vingut a Andorra moltes vegades aportant els seus coneixements. Vam perdre també l'Andreu Cardona i el Joan Cuberes, dels iniciadors dels fallaires d'Andorra la Vella. Vam perdre també el Paco Soler Parellada, tothom el coneix més aviat perquè era del restaurant de les Set Portes de Barcelona, però que va participar durant uns quants anys al Còmic de la Massana, perquè ell, sent professor de la Universitat Politècnica de Catalunya, ell buscava els còmics que parlaven del seu tema, de l'enginyeria, i llavors va participar uns quants anys. La seva germana va ser presidenta del Col·legi d'Arquitectes d'aquí a Andorra, la Cecília, i volíem també recordar el Paco. La Trudy Kunkeler, que també ha estat molt lligada aquí a Andorra per ser parella del Jordi Pantebre, per ser un artista que ha exposat durant diverses vegades aquí a Andorra, l'última a la Galeria Taranmana d'Escaldes, però també editora de llibres, ha participat també en publicacions i activitats de la Societat Andorrana de Ciències. També en Lluís Viu, que va ser el que ens va portar la seu social en un local del Comú d'Andorra la Vella, el seu dia a Clara Rabassa, i perquè vam veure que el que pagàvem d'un lloguer d'un petit despatxet que teníem al carrer de la Borda, la Societat Andorrana de Ciències, era el que ens costava un llibre, i vam dir hem de fer el llibre i ens en anem a sota el pont, si cal. Però li vam demanar si tindria un localet i efectivament a la tercera planta de Clara Rabassa vam començar 3 associacions, l'Associació d'Escriptors, els Enfants del Mekong i la Societat Andorrana de Ciències i després tots uns quants més que es van anar afegint i quan hi érem una vintena ja no hi cabíem i ens vam traslladar aquí, que també hi som des de l'inici. Amb el Julio Soriguer, empresari de Lleida, que ha tingut relació amb les seves empreses, amb empreses d'aquí a Andorra, empreses constructores, i també relacionat amb l'art, perquè té una fundació, una col·lecció artística, havia participat també al Land Art, per tant, ha ajudat, I finalment el Pere Font, que he preferit posar-li aquesta fotografia perquè el copríncep Macron vindrà aviat, però ell ja no podrà saludar, però la impremta Principat ens va editar les litografies d'Àgora Cultural des de l'inici, els llibres de la Societat Andorrana de Ciències i de Velles Cases i de moltes altres associacions.
Joves artistes, tenim aquesta vegada, la dediquem a la Nayara Escàbias, que sembla que també està per aquí, ens acompanya avui, i doncs volem donar a conèixer i que quedi constància, perquè aquestes revistes les imprimim i després s'acaben perquè fem un tiratge curt i queda la versió digital, però és una manera de que quedi constància de la seva feina. I tenim un apartat d'exposicions, de les exposicions que han fet artistes del país a diferents indrets, a l'Institucional de la Xarranca, a la Sala d'Exposicions del Govern, a la Cal Paleta, veurem també a Cal Federico. Aquí tenim l'Arnau Sánchez, el Joan Xandri, la Francina Pons, ja no li he posat la foto perquè la tenim aquí, l'Antoni Julià, la Rosa Múgel, aquesta va ser l'Era Rossell, les Dones Clau per la Història d'Andorra, que va estar exposada a totes les parròquies. Aquesta és de l'inici d'en Camp, que es va fer en Camp perquè la senyora Angelina Mas va ser una de les promotores essencials. També la Laura Naudí, que també ens acompanya avui, també a l'Institucional. Una exposició de l'Emma Regada a l'Art al Set. També a l'Institucional de la Roser Casanovas, que també ens acompanya, de l'Elisenda Ortega, aquesta que hem dit de Cal Federico de la Nayara Escàbias, i l'última va ser la de la Judit Gasset a l'Art al Set també. I doncs la revista també conté reportatges del Dia de la Poesia que es fa en Camp junt amb el Ministeri de Cultura, dels Premis Martí i Pol, que es lliuraran un dia d'aquests també aquí mateix. I passem a l'apartat Anticultura. Aquí tenim una petita mostra resumida del que fan les associacions, una part de les associacions d'Àgora Cultural. Hi ha només que, com aquell qui diu, lo mínim perquè quedi constància, però la revista veureu que està molt més completa. Hi ha una activitat del grup de folklore de Casa de Portugal, del Contradans, a les Barballs del Nord. També hi ha del Cineclub, que va venir la Laia Teca, i de la projecció de la pel·lícula Sirat, i també Sorda, que també va obtenir premis, les dues han estat premiades. Hi ha també el Circular de la Xarranca, hi ha l'Orfeó Andorrà amb una actuació que va fer a Barbastro, una activitat pedagògica dels Amics dels Orgues, una presentació d'un llibre de l'Antoni Morell, de recordatori, de la nit literària, del Cercle de les Arts i de les Lletres, de l'Associació de Cultura Popular d'Ordino, també en la celebració del Mai, i també la presentació del llibre de l'Ossa i també dels Castellers. Una actuació a la Festa Major d'Andorra la Vella. I doncs arribem a Sant Jordi. A Sant Jordi tenim una litografia que tria cada any l'associació del secretariat que surt. Per tant, l'últim acte de Velles Cases Andorranes, que és avui, que és la presentació de la litografia d'Àgora 2026, que la podeu veure aquí, i que és obra de l'Arnau Sánchez Campamà. Després ens explicarà el sentit de la litografia. I tot això es va fer en aquest any 2025, que veig que les dates estan malament, però va passar, és que estan posats malament els protagonistes, però el Jesús Galindo li va passar del Cineclub, li va passar a Velles Cases Andorranes, a la Lourdes Martorell, el secretariat d'Àgora.
I doncs aquesta revista tenim tots aquests agraïments de persones que ens han escrit, que ens han cedit fotografies, que ens han ajudat a que surti doncs, tal com la teniu a les mans. I tot això, doncs, aquestes 29 associacions que veieu, encapçalades per Velles Cases Andorranes, i doncs agraïm doncs, la confiança de totes elles de voler participar en aquest projecte de plataforma d'Àgora Cultural i doncs moltes gràcies a tots. Per tant, li passo la paraula ara a la Francina Pons perquè ens faci el seu comiat. Moltes gràcies, Àngels, i bona tarda a tothom, autoritats, senyora ministra, senyora consellera, autoritats, amics, companys. Bé, aquí permeteu-me en primer lloc que m'agradaria felicitar l'ànima mater d'Àgora Cultural per mantenir la cohesió del conjunt de les entitats culturals que formem aquest col·lectiu. Ja sabem el difícil que és mantenir amb el temps una associació i el que costa el relleu dels seus membres. La passió i l'empenta que hi posen l'Àngels Mac i l'Antoni Pol fan que un any més ens trobem reunits aquí tots. Aquest any 2025, Velles Cases Andorranes ha estat honorada amb la secretaria de l'entitat i ha estat tot un honor i un orgull poder representar un col·lectiu tan divers però unit per l'amor a la cultura del nostre país en les seves diferents vessants. L'associació que represento ja ha complert 42 anys, des d'aquells inicis del primer president homenatjat a aquestes pàgines de la revista que es presenta avui, Claude Van Dyck, així com els diferents presidents que han passat al llarg dels anys, Jaume Ramon també ha homenatjat a la revista, Antoni Estanyol, Claude Benet, Robert Lizarte, fins a arribar a la presidència d'avui. No cal dir, i ho sabeu això totes les associacions, que un president sol no pot fer res, si no està acompanyat d'un bon equip. I costa implicar la gent més jove, això també és veritat, i ens agradaria fer una crida a reflexionar sobre aquest punt i trobar solucions que incitin al coquet, diguem-li així, de la cultura, de tocar-la, de viure-la de prop. Segurament hem de trobar nous models d'atracció en un món tan digitalitzat, on tot passa tan ràpid que no dona temps ni a pensar. D'altra part, diuen que no es fan gaires coses a Andorra, però només cal mirar el contingut d'aquesta revista per veure tot el que s'arriba a fer i publicar durant un any, i això any rere any. Per molts anys a tots i moltes gràcies. Molt bé, gràcies, Francina. I doncs li passarem la paraula a la senyora ministra Mònica Onell perquè doncs, ens faci la cloenda d'aquest acte, abans de presentar la litografia. Moltes gràcies, Àngels, i amb molt de gust faig aquesta cloenda i saludo a les autoritats i a tots els presents, que molts de vosaltres heu estat protagonistes d'aquest any, com s'ha vist reflectit en la revista. Com deia la Francina, tot això és gràcies, evidentment, a l'alma mater, com l'ha descrit la Francina, jo comparteixo, i al Toni Pol, i també a totes les associacions que formeu part d'Àgora Cultural. Fer aquesta presentació pels volts de Sant Jordi no és casual. Sant Jordi és una data que ens parla de cultura, de llengua i de comunitat. I és també un bon moment per recordar que la cultura no és una suma d'activitats aïllades, sinó una xarxa de veus que dialoguen, col·laboren i ens fan créixer com a societat i com a país. I, com s'ha vist en la presentació de la revista, és un viu reflex d'això, d'aquesta xarxa que hi ha. Una entitat, Àgora és una entitat que aplega entitats que posen en relació sensibilitats diverses, des de la recerca i el patrimoni fins a la música, el cinema, la dansa o les tradicions, i que fa possible aquesta riquesa col·lectiva. Avui heu presentat aquesta revista i és precisament aquest testimoni de la vitalitat que tingueu, i tot i és veritat que faria falta sacsejar una mica al jovent, veiem en algunes associacions que sí que aquest jovent puja amb aquest cuquet que ens deia la Francina. Per tant, crec que hem de continuar i heu de continuar, sobretot totes les associacions, treballant prop dels joves, perquè només vosaltres podeu animar-los i fer-los instaurar aquest cuquet a dintre i que continuïn amb la vostra feina.
Permeteu-me que destaqui dues accions que defineixen l'esperit d'Àgora Cultural. D'una banda, la celebració anual del Dia de la Cultura, que cada tardor ens reuneix per reconèixer la tasca de persones concretes que han contribuït d'una manera o altra al dinamisme cultural d'Andorra, i de l'altra, l'encàrrec anual d'una litografia a un artista diferent del país, de la qual s'extreu la imatge de portada de la revista. Una iniciativa que des del 1999, quan es va confiar el primer encàrrec al Sergi Mas, que avui recordarem especialment, s'ha anat construint any rere any un petit patrimoni artístic que és també memòria cultural compartida. Faig un parèntesis per parlar un moment del Sergi Mas, perquè no fa gaire un periodista em va demanar si faríem algun tipus d'acció, algun tipus d'homenatge. Li vaig respondre que bé, li havíem pogut fer un homenatge en vida amb aquella, otorgant-li l'Ordre de Carlemany, però que el millor homenatge segur que el tindríem al llarg de l'any amb totes les activitats culturals que es farien, perquè segur que sortirien exemples de la col·laboració del Sergi amb tot el teixit cultural d'Andorra. Per sort, ha deixat una empremta i un llegat molt, molt important. I avui n'és l'exemple, no? Ara, presentant aquesta litografia, recordant la primera que va fer ell. Per tant, també vull destacar el secretariat que aquest any ha recaigut en Belles Cases Andorranes, una entitat que representa amb coherència i dedicació el compromís amb la preservació del patrimoni i amb la transmissió del nostre llegat. En definitiva, Àgora Cultural és molt més que una suma d'entitats, és un espai de trobada, de cooperació i de complicitats que fa possible que la cultura continuï sent un element viu, arrelat i de cohesió. Aquesta revista n'és una prova tangible, una mostra del treball constant i del compromís col·lectiu que hi ha darrere de cada projecte, de cada iniciativa i de cada activitat. Per això només em queda felicitar-vos a totes les entitats que formeu part d'Àgora Cultural per la feina que feu, la gran feina que feu, i per ser el vehicle a través del qual es fa i s'expressa una bona part de la cultura del nostre país. I aprofito, perquè ja estem a les portes de Sant Jordi, per felicitar-vos a tots un bon dia de Sant Jordi i que compreu molts llibres a totes les parades de les llibreries que hi haurà tant aquí a Andorra la Vella com a Escaldes de Engordany com a totes les parròquies, perquè jo crec que hi haurà punts de venda per tot arreu i també que compreu roses. Moltes gràcies a tots. Si algú vol fer algun comentari o algun suggeriment, si no, li demanaríem a l'Arnau Sánchez Campamà que vingui cap aquí i li passarem el micro perquè ens expliqui la seva litografia. Vols posar-te al costat de la litografia, potser? Bueno, com vulguis. Bueno, aquí, ya está. Vale. Pues, bueno, començo, no sé per on començar. Pel començament. Sí, pues amb aquesta litografia he optat pel blanc i negre, una mica simulant lo de les velles cases, però també he ficat un punt de vermell que no s'aprecia perquè és molt petit, que seria la lluna. De color vermell simbolitzant una mica el color de Sant Jordi i la rosa. I a diferència de la pintura, que és de lo que utilitzo normalment, he fet amb el gravat, amb la tècnica de la manera negra, que es tracta de fer una base completament negra a la planxa a través de la rugositat i estrellar-la amb un rascador perquè vagi sortint la llum. I llavors he intentat integrar el drac de Sant Jordi i ja està, no sé què dir. Pues felicitats per la feina. Molt bé, doncs recordem que la litografia 2026 estarà a la parada d'Àgora Cultural aquí a la plaça del Poble el dia de Sant Jordi i també hi haurà revistes, llibres, CDs de les associacions, el material que cadascú pugui aportar que posa a disposició a la venda a preu d'amic
o sigui, a preu de cost, perquè doncs, pugui tenir-hi accés tothom. I moltes gràcies a tothom, a la taula, als membres de la taula. I passem al final de l'acte, que és això, el relleu del secretariat. Belles Cases Andorranes, amb la seva presidenta, doncs li passarà el secretariat d'Àgora Cultural al president de l'Associació de Cultura Popular d'Ordino, Albert Roig, si està per aquí. Hi és? Doncs, molt bé, una altra presidenta. Això està molt bé. Perquè les dones al poder. Aquí estem. Molt bé, doncs... Molt bé, doncs ara sí que acabem l'acte i si voleu doncs podem fer una foto de família aquí amb les autoritats, els membres de les associacions, els qui han participat en la revista. Moltes gràcies.